Hola a tots, benvinguts a un nou vídeo de República Juganera. En aquest cas us portem recomanacions de jocs infantils per si encara, a hores d'ara, teniu dubtes per fer la carta als Reis. O del tió, o del que sigui. Sí. No ens posarem tontos no, aquí, no, no, tampoc. no. Recomanacions de jocs de la nostra ludoteca, jocs que poden ser que hagin sortit fa poc, o jocs Alguns vells, que ja tenen més anys. però jocs que hem provat i que, si us poden ajudar a omplir la carta o per regalar o fer un amic invisible o el que sigui, doncs benvingut sigui. Comencem, doncs. Comencem. Per començar aquesta llista de recomanacions, dir-vos que els hem ordenat per més petits i anar pujant l'edat. Tot i així, les edats recomanades dels jocs no coincideixen sempre amb les edats que realment acabem jugant amb els No, nostres però petits és o una petites. aproximació i els hem ordenat així, Sí, que és, bueno, perquè us feu una idea. Ja per la mecànica explicarem molt breument de què va cada joc, sí, perquè us feu una idea. perquè us feu una idea. Comencem amb el Comencem. primer, va. A partir de 4 anys. De Java. Java. Unicornio Destello. Torre de nubes, no Torre. confundir amb No me'n recordo. Hi ha un altre que es diu... no sé què de nubes, també. Sí. Carrera de les nubes? Pot ser. Així. Bueno, aquest és una miqueta diferent perquè té part d'apilar petits núvols de fusta i petits unicorns que tenen noms que eren molt, molt xulos. Ai, sí, no me'n recordo ara. Destello crepuscular Sí, o alguna així. coses així. Però sí, perquè va combinant això, el anar donant la volta a un taulell, no?, de joc, i I que és el dau. anar apilant. Apilant. Sí. I és divertit per això, perquè amb els més petits anar pilant, ai, que cau el castell, vinga, tornem Sí. a començar. Però ja té mecàniques de joc de taula, has d'anar tirant un dau, has d'anar avançant... Aquest Per hem iniciar-se. jugat, sí, molt amb el nostre fill, ara ja queda una miqueta petit, però molt recomanable. I diu 4 anys, però si teniu petits o petites que ja tenen una miqueta de base de joc de taula, es pot començar sí, abans. i tant. Passem al següent? Següent. Tu vés-nos deixant per allà, que jo els vaig tenir per aquí. Aquest. Tiring! L'Stone Age Junior. Si per nosaltres l'Stone Age és el joc ideal per iniciar gent en els jocs de taula moderns, l'Stone Age Junior, què menys que pensar que és ideal per iniciar en els jocs de taula moderns els més petits. Sí, a més tenim un tutorial, també, Penjat, que s'explica molt fàcil, és molt senzillet, però ja té un rotllo. A partir de quina edat és? Posa 5. 5. Partides de 15 minuts. Pim-pam. Bueno, 5, jo aquest potser 5-6, depèn de com sigui. Però és això, ja té unes mecàniques molt, molt interessants per jugar amb els nens, uns components molt macos. Sí, és preciós, la producció és molt bonica, també. I llavors ja quan creixi li ensenyes a l'Stone Age i ja... I ja tot va rodat, tot va rodat. Exacte. Següent. Calceti Monstruos. Aquest el vam descobrir a la FanCon aquest any o l'any passat? No. O l'altre. O l'altre. No ho sé, ja fa temps. Sí, molt xulo. Però aquest any vam decidir agafar-lo. Sí, a partir de 6 anys, 2 o 4 jugadors, hi ha una sèrie de monstres que volen agafar mitjons i nosaltres som com... Els van robant. Sí, som uns elfitos, no? Uns mini-elfs. Sí, hem d'anar buscant alguns objectes, no? Els mitjons a l'armari, a la còmoda... Sí, però el taulell té com unes rugositats i anem movent una peça que fa... És que clar, dins dels és difícil d'explicar. És com un cubell del revés que dins té un dau. És el fantasma, el monstre... Va girant el dau i quan l'aixeques no saps què hi haurà. Clar, llavors has de vigilar que no es desperti o que segueixi adormit per fer segons què. I barreja això amb una espècie de memory, també, perquè t'has de recordar on està cada fitxeta, perquè estan cap per avall. Hi ha molts jocs d'aquesta edat que tenen sempre una part de memory. Sí, però aquesta és això, li dona un rotllo més perquè t'has de recordar movent el dau amb el monstre. Els biletes aquests, sí. Que cada cara del dau té un ull que és si està despert o no. Bueno, difícil d'explicar ara així, però recomanable. I és el que diem, a partir de 6 anys. Nosaltres ho vam provar, jo crec que menys. 4 i mig, 5, sí. I aquest li va costar una miqueta, per això vam esperar a agafar-lo, perquè ens va agradar, i això. I ara ja pots jugar la mar de bé. I també és molt mono. És molt mono, sí. I una cosa important. Té una miqueta de legacy.
Ah, perquè ostres, és veritat! pots anar modificant el joc conforme avances, vas col·locant, vas guanyant trofeus, no? En forma d'enganxina, Sí. mitjonets, que pots avançar dins de la caixa i quan vas obrint certes portes pots afegir components nous. O sigui, la mateixa caixa té com compartiments secrets. Sí, exacte. I aleshores, a mesura que vas enganxant més mitjonets aquests, vas obrint aquests compartiments i afegint... Reglament nou, que hem dit Legacy, però no és ben bé perquè després pots o no pots introduir-ho, però sí, va canviant, va modificant el joc conforme més jugues. I això ens va semblar molt interessant i encara no m'ha arribat a la primera porta, però arribarem. Vale, següent. Aquest també tenim tutorial, no? Sí, d'en Leo Van Calbarbe. Ah, és veritat. Som molt fans del... El Bubu. Som molt fans de la melena d'en Leo. Sí, és un joc molt xulo. També té la part aquesta de memory, el que dèiem, a partir de 6 anys, partides de 30 minuts diu la caixa, però són menys de 30 minuts. Depèn de la sort que tinguis, depèn de quan jugueu. De si ens centrem a jugar o ens despistem, que és el que pot passar amb infants d'aquesta edat també. Sí, però 30 seria una partida... s'hagués allargat. Sí, normalment que acabes perdent. Això, que ja li ha crescut la melena. Bueno, no us fotem més la xapa amb aquest perquè teniu el tutorial sencer al nostre canal. Següent. Ha caigut. No passa res, més avall del terra. Vale. Escuela de Pingüinos. Això. Aquest No sé on posar-me. Aquest... D'on el vam treure, aquest, Jordi? Doncs aquest va buscant. Jo el vaig trobar i vaig dir, hòstia, que guapo. És un... Un flicker. Però és un flicker una miqueta diferent, també, no? Sí, és una escola de pingüins on la caixa és el mateix taulell, perquè són... Mira'm si s'aprecia. Aquí. Dins de la caixa hi ha com més Hi ha caixes, com si fossin matriosques. Les diferents habitacions connectades de l'escola. Aleshores, un farà de vigilant. És que a més el joc en si és molt xulo per això, perquè són... O sigui, cada jugador ha de fer una vegada de vigilant. Sí. I llavors la resta fan d'alumnes i se suposa que ha de posar una miqueta d'ordre a l'escola. I al final el que has d'aconseguir és tocar els altres. Quan ets el vigilant. Els que no són el vigilant han d'anar passant per determinades portes de les que connecten les diferents habitacions Per agafar els peixos. Per agafar peixets. Vas guanyant cartes que et donen algunes habilitats especials en alguns moments, però sobretot el que et donen són punts i al final el que té més punts guanya. Sí, però és molt xulo. I a més té dues versions. O sigui, té el bàsic... I una expansió. És una expansió que pots jugar independentment. O sigui, són com dos jocs separats. Sí, i després els pots ajuntar. Bueno, sí, esclar, perquè també té les seves... Sí, té moltes habitacions. Et permet jugar més jugadors. Això. I t'afegeix un modo de jugador, no? Un modo carrera, hi ha un modo carrera, sí, perquè normalment és això, és només anar a tocar. I hi ha una versió de modo carrera... Per 2 jugadors... I et dona molta llibertat per construir els mapes, val? O sigui, els escenaris, però també et dona algunes recomanacions per poder fer... Bueno, és molt divertit. I per aquestes dates és molt, molt xulo per jugar. I tant. Vinga. Següent. Dodo també teniu un tutorial penjat al nostre canal. També. També. Té... També, què? També. També tenim. Sí, també té mecàniques de memory. T'empatolles aquí. També. També a partir de 6 anys. Val, sí, també. També, 2-4 jugadors. Però molt diferent. Molt diferent a qualsevol altre memory. Sí. Perquè aquest tens com un gran rellotge de sorra, que és la muntanya. Aquí es veu. On va caient l'ou. Construïm aquesta meravellosa muntanya, l'ou va caient de mica en mica, l'ou de Dodo, de mica en mica, és una pilota, però no roda. No. Com que pendula. No, però amb tota la feina que has de fer... No va tan a poc com et penses que aniria. I has d'anar construint, a través d'una mecànica de memory, has d'anar construint les rampes perquè l'ou no s'espatallofi. Espatallofar-se. Sí, per què no? Sí. S'espatallofi. Pam, patada al diccionari. I posar-hi una barqueta a sota. Sí. Bueno, aquest, com diem, també hi ha tutorial al canal, el podeu buscar i així ho veuen amb... Sí, i tant, sí. Dodo. Molt xulo. Uia, hem sortit tots i tornem a ser tots. Monstris Roll and Paint. Ja fa 2 o 3 anys vam descobrir... 2 anys? Vam descobrir el Monstris. No ho facis dir perquè no... Vam poder participar al Berkami i aquest any vam descobrir el Monstris Roll and Paint, que el vam veure també a la FanCon, crec. Potser. Sí, i la veritat és que
una volta, no té res a veure el joc inicial, que era I a veure Puzzle Black. l'ambientació, no? L'univers aquest Sí. dels monstris, són els mateixos. En aquest cas, els monstris s'han tornat bojos, ja venien així de casa. Han anat a una botiga de pintura i s'han quedat tots blancs i no recorden de quin color són. O si ho recorden, és igual perquè els hem d'ajudar a recuperar aquest color. Exacte. I com ho fem? Amb un roll and paint. És a dir, tirem una sèrie de daus, en funció del que surtin els daus podrem agafar uns colors o uns altres i sobretot ser ràpid per ser el primer que agafa el color més interessant. I a més, la gràcia també és això que jugues amb els daus dels colors primaris, però has de fer barreges també per aconseguir el seu color, perquè cada monstre és d'un color que és una barreja de colors primaris. En peu de joc, I diverteix i ensenya. la veritat és que sí, i també et fa pensar, Sí. perquè fer aquestes combinacions no sempre és fàcil, No, anar ràpid, Jo el tema dels colors no el porto Costa, bé. costa. No és un joc apte per daltònics, però perquè això de quina edat és? Ho diu aquí? 7 o més. 7 o més. Jo crec que és... És correcte, És en correcte, aquest és cas és correcte. Però bueno, cadascú sap el que té a clar, casa seva, o a casa dels seus nebots, o a casa dels seus nets, O a casa no ho dels saps fins que no els hi poses alguna cosa així davant, saps que dius, ui, això serà molt complicat, però de sobte veus que... Sí, molt complicat per tu, Per tu, millor, exacte. però ells ho pillen superràpid, Sí, Següent. recomanable. I jo. Aquest és molt divertit de jugar, joc de taula, sí, no, és igual. És igual, castillos y catapultas. Empieza la guerra por el dominio del reino. El És joc consisteix en construir castells i tirar-los a terra amb catapultes. catapultes. Això si jugues amb el bàsic, perquè si tens l'expansió, que és Assedios, també té un lanzavirotes o no sé què. Sí, una espècie de ballesta gegant, sí. Això és molt divertit, això pot ser un joc diferent, no, aquí no has de pensar gaire, simplement has de veure com muntar el teu castell per intentar Que aguanti. que aguanti tot el possible. Més que el castell, Hauries de la gent. posar, sí, com guàrdies per sobre, I el primer que els tomba tots és el que guanya. és el que guanya. És molt divertit. Tens una sèrie de cartes que donen habilitats especials, repetir un tir Això. o fer servir la catapulta de l'altre per, Sí, no, com infiltrado, sí, seria, no sé. sí. I tota una sèrie de coses així, molt El fa divertit, ràpid, amè, i això, i molt interessant. I les catapultes van molt bé, que això s'ha de dir. Sí. I no Les fa, has i no fa, d'aguantar mal, bé, i no fa mal, Has d'aguantar bé el terra. Sí, però és un sistema molt senzill, però funciona molt bé, les boles no fan mal. Bueno, si estàs de molt a prop, sí, però si respectes la distància, no. Climb the Mountain. L'he posat bé, sí. Climb the Mountain. No És us de... deixeu... Digues. No. No ens Que no us deixeu enganyar pel títol en anglès, Sí, perquè és un producte de proximitat. totalment. Amb Quilòmetre zero. materials reciclats. Quilòmetre zero vol dir empresa de Barcelona, fabricat tot el pla de l'estany. Sí? Tots els noms de Longi són en anglès. Sí, però a dins estan les instruccions en català. I la majoria de jocs que nosaltres hem provat, en realitat text no tenen. No, és un tema por. I aquest és molt xulo perquè el joc és una barreja de joc cooperatiu i competitiu. Vale? Hem d'anar construint aquest puzzle Que és una muntanya. entre tots, exacte, i hem d'aconseguir fer caminets, cadascú tindrà el seu camí, per arribar a dalt de tot. La norma és que no pot quedar cap camí penjat, és a dir, tothom ha de tenir la possibilitat d'arribar fins a dalt, però només un serà el primer d'arribar, que serà el que guanyarà. No ben bé. Bueno, depèn de quants jugadors, però... No. El primer que arriba s'emporta més punts. Ah, bé, sí. Però si has recollit molta brossa Correcte, i correcte. crec que alguna coseta més, Que donava més punts, et pots donar... Sí, exacte, pots aconseguir més punts. A part de que cada vegada que canvies de territori t'has d'alimentar i beure aigua. Sí, està molt bé. I hi ha el yeti, serps, ossos, així per posar-ho fàcil. La típica pujada a la muntanya. No, però és maco, I bonic. Exacte, és bonic. Aquest a partir de quina edat és? 7. Anem per ordre? 7. És 7. També, perquè aquesta mecànica no d'haver de fer el puzzle entre tots, però col·laborant, però no, amb una mica d'estratègia, clar, això ja requereix Ho complica una miqueta, però també depèn. Si no, pots jugar com vulguis amb el teu fill o filla, que és maco igual. Neta, neboda, veí, veïna. Infant. No segresteu a cap nen. Molt maco. Vale, canvi radical de Longi a... saps? Sí,
acció, Dragon Ball. Dragon Ball Memoir. Memoir, sí, perquè es diu Memoir. Bueno, posa aquí, Memoir. Memoir. Que Eh, és un altre memory. És un altre memory, però li dona una volta, perquè és com un memory encadenat. Sí. Has d'anar encadenant o color o personatge amb l'anterior, no? Si jo Sí, giro és que fas un una... Goku vermell, el següent ha de girar o un Goku o un vermell. Sí, o sigui, jugues amb la mateixa disposició a les cartes, totes cap per avall, i llavors aneu aixecant un a un. Mentre aneu encertant, és a dir, el que dius, no? Si treus un Goku vermell i l'altre teu, el fullet tortuga vermell, serveix, no? I has d'anar fent. A la que falli un, s'elimina. Però dura diverses rondes el joc. Llavors torna a estar, no? Reseteja tot i tornes a fer fins que s'hagin repartit totes les cartes de puntuació. O sigui, l'últim que aguanta, no? A cada ronda s'emporta una carta en secret que té càpsules Hoi Poi, que són la puntuació. I, bueno, és un memory diferent i complicat. És complicat, és un repte. Bueno, és la demostració de que els nens tenen molta més memòria que els adults. Però també va haver... A mesura que passen els anys, això comença... No. Però va haver anar-se posant aquests reptes, no? I aquestes proves per anar treballant i que no es perdi. I diria, confirma-m'ho, que n'hi ha d'altres temàtiques. Jo diria que sí. Amb el Dragon Ball, però jo vaig veure que n'hi ha d'altres temàtiques. Sí. Memoir. Fàcil de trobar i molt xulo. Continuem amb el Tutankamon, que aquí ja posa 8 anys. Discrepo totalment. Anava a dir, aquest sí. Discrepo, perquè el joc té diferents mecàniques que es poden anar sumant per anar-ho complicant i que potser sí que arribaríem als 8 anys. Sí. Depèn del moment que comencis a jugar. Hauria d'haver-hi un rang. Perquè jo crec que pots començar abans amb el reglament senzill, amb el base, que és com un doble, però no exactament. Perquè té més gràcia. El doble en el sentit de que has d'anar trobant figures relacionades entre diferents targetes. De manera àgil i ràpida. O sigui, agilitat visual. Has de ser més ràpid. Però... Però té un toque diferent. Sí. I produït a la Terra, també. Bueno, no són el fabriquen, però l'editorial és d'Arenys de Munt. Sí. I el que diem, és un joc que es pot anar afegint dificultat, que no és poca, el que pots anar afegint, que al final és... Sí, perquè a mesura... Nosaltres hi hem fotut bastantes partides, Sí, i és afegim-hi un altre, i et comença a rebentar el cervell, Amb un nen petit, o sigui... Sí, i al final que hi ha la versió encadenada... El laberint és molt loca. Perquè, clar, treus i tots estem una estona així mirant, perquè no és fàcil fer-ho, perquè has d'anar com desxifrant el jeroglífic, trobant parella... Bueno, que està molt bé. Farem un tutorial aviat. Sí, bueno, de fet, de tots, si podem, de tots. Ai, que tinguis temps. És el que és. Com diran al Ministeri del Tiempo. El tiempo és el que és. I tant, i tant. Ho diuen, no? Sí, és el lema. És el lema. És el lema. El rei de los dados. El juego de mesa. Juego de mesa. Perquè n'hi ha un altre, que jo no he provat. Que és sense tauler. És sense tauler i jo crec que té unes altres mecàniques. S'assemblen molt, diria, però aquest li afegeix un taulell aquí de territoris que has d'anar dominant, no? Has d'anar aconseguint, conquerint, i llavors et vas enfrontant amb els altres. I no sé, jo crec que és molt xulo. Si és molt recomanable, es veu bé. Sí. No hem tingut molt de temps de jugar-hi molt. De fet, moltes vegades hem dit, hem de jugar-hi més. Sí. Però hi ha d'altres coses que passen per davant, ara mateix, però jo crec que aquestes festes aprofitarem. Sí. Posa a partir de 8 anys. Aquest, jo t'he de dir que també l'hem provat amb el nostre fill i aquest sí que se li ha fet una miqueta, jo crec que ell... Perquè se li fa una miqueta llarg. I perquè això també té més estratègia, això, però bueno, la mecànica de les cartes, no? Que al final són daus i cartes, oi? Sí. Has d'anar tirant daus i amb els daus pots anar aconseguint diferents cartes. Doncs se li fa una miqueta complicat, però bueno, per això jo crec que a partir de 7, 8 anys és un bon joc. I per jugar amb adults també, Fins aquí aquestes recomanacions de la República Juganera per jocs infantils i esperem que això us hagin agradat. Evidentment, no són tots, n'hi ha més. Us hem posat jocs això variats, molt de memory, però és sobretot el que hi ha per a aquestes edats. Sí, la veritat és que sí, és el que comentàvem, Sí. Perquè és una de les coses que
Bueno, que És com també que- els hi agrada més, Sí, no? és com que tothom té molt assumit, no? Potser perquè poden guanyar, perquè si jugues contra mi, el No. tema de memòria... Però sí que sembla que no, que és algo com que tenen molt clar que als nens se'ls hi ha de potenciar. Bueno, està bé, també està bé potenciar altres coses, no? Bueno, el tema dels colors amb els monstris... exacte. Bueno, Els torns, o sigui, el que diem... I la frustració. La frustració, la motricitat, també, amb jocs així d'equilibris... Bé, Però sobretot, i crec que hem de dir, i no ho havíem comentat, la frustració és molt important. I aquí vaig a fer un petit parèntesis molt curtet, de veritat, t'ho prometo. si no ho tallaré. Comencem a treballar el tema de no passa res per perdre des de ben petits, tant en jocs cooperatius com en jocs com no cooperatius. I no cal matxacar-lo, val? T'he guanyat! No, ni jugar al 100%, Exacte, però no cal deixar-los guanyar sempre, sinó que s'ha de tenir un equilibri, almenys des de la nostra opinió. I que s'enfadin, que no passa res, que es gestiona, és la manera de poder-ho parlar. Sí, i ho superen molt fàcil, al final, depèn també de l'infant, però... Però que els jocs són per divertir-se, ens ho hem de passar tots bé, Exacte, i per això us hem fet aquestes recomanacions. I transmetre que al final l'important és el joc, Hem convertit jugar, el vídeo de recomanacions en un vídeo d'autoajuda. de pedagogia. Sí. Vinga, doncs, fins aquí aquest vídeo. Esperem que us hagi agradat. Sí. Sobretot, si teniu comentaris, altres recomanacions, ens hem deixat alguna cosa indispensable i no hi hem pensat. Sí, o algun que digueu, ui, aquest és dolentíssim... Com s'us ha vuelto posar-lo aquí? No m'esperava això de vosaltres. Ho comenteu, també. Bueno, els comentaris del vídeo. Això. I ens podeu seguir a Instagram, subscriure-us i totes aquestes coses. I recordeu, Mentrestant, no deixeu de jugar.